De que faltava. Si està tothom preparat, comencem aquesta sessió, la darrera de comunicacions d'aquestes jornades, d'aquesta tarda, i és un plaer poder presentar a dues persones que m'aprecio molt, una de més lluny i una de molt més a prop, per raons evidents, però també per altres circumstàncies, que ens parlaran en aquest congrés sobre dona, eros i santedat. De la dona ens parlaran tots dos, d'Eros ens parlarà en Joan Maiques i de Santada ens parlarà la Verònica Sadabossa. Presento doncs la Verònica Sadabossa i fent gala del protocol de mínims d'aquest congrés dedicaré només a dir el seu nom, la seva procedència, l'Universitat de València i el títol de la seva intervenció que és Por merced quiero que diros que estéis atenta a mis versos. Xarxes de sociabilitat de les carmelites descalces catalanes durant el barroc. Endavant. Molt bé, moltes gràcies. S'escolta? No. Ara sí. Bé, en primer lloc, no vull començar sense reiterar el meu agraïment a l'organització i concretament a Francesc Massí, aquesta hospitalitat i també l'oportunitat de trobar-me amb cares conegudes i volgudes, no? I també el fet de que hem pogut establir aquests dies de debat, encara que jo he anat entrant així per raons personals, però que estic molt contenta de ser aquí. Bé, dit això, en este congrés bona part de les ponències han tractat sobre la representació de les dones en l'obra d'autors com Vicent García, òbviament, i en altres autors barrocs, des de perspectives molt diferents i molt interessants. Però la meva ponència no tractarà sobre el tema de la imatge de la dona en una literatura concreta, sinó concretament el que faré serà parlar o reflexionar sobre l'agència de les dones en l'àmbit de la creació literària, tant com a escriptores com a receptores i consumidores d'una determinada literatura. Per tant, ens movem en un altre àmbit completament diferent. Per fer-ho, al·ludiré a un corpus poètic desconegut per la tradició cultural catalana, compilat en cançoners poètics i musicals de convents de carmelites descalces de la Corona d'Aragó, encara inèdits i en vies d'estudi. Bé, en un nivell més concret, en esta aproximació que puc fer al text que porto aquí, el que pretenc és contribuir a un major coneixement de la tradició de poesia adreçada a monges, tot examinant l'abast i possibilitat d'aquestes relacions literàries i extraliteràries entre erudits i poetes i les comunitats de religioses, que és un tema que ja ha sortit al llarg d'estos dies. Per fer-ho, em centraré en un cançoner poètic custodiat per les carmelites descalces de Vic, en l'estudi del qual m'estic ocupant. El que vinc a comentar aquí és doncs un suite del treball encara en procés, un treball de comprensió i d'estudi de tot aquest corpus, que estic duent a terme en el marc d'un projecte més ampli, juntament amb la historiadora i arxivera dels Carmelites Descalços, Mercè Gras, a la qual vull agrair aquí algunes pistes que m'ha proporcionat en la interpretació del text del qual parlaré. Bé, comence. El tòpic del devot o galant de monges que sovinteja els locutoris per entaular relacions amb les religioses i fer-les destinatàries de les seues composicions és una línia temàtica recurrent en la poesia del Siglo d'Oro hispànic com en el barroc català. Ja ho hem vist, ja ho hem tractat en la nostra tradició literària, ja hem tingut ocasió de comentar els poemes de Vicent García o també tota aquesta producció que el company Marc Sogues ens ha descobert i ens ha, sobre la qual ens ha il·luminat a propòsit de la poesia mongi de Francesc Fontanella. Bé, el tractament humorístic de la monja és present també en nombroses composicions anònimes que fan mofa o sermonegen sobre aquestes visites als locutoris de convents femenins al llarg de l'edat moderna, o en autors com Josep Blanc, els valencians Peri Jacint Morlà o Carles Gasulla d'Orsino, entre d'altres tenen composicions per a monges, i ja a propòsit d'aquest últim autor, el professor Escartí ens ha parlat aquest matí d'aquestes composicions. Bé, abans d'ells,
L'astrònom valencià Joan Salom ja havia deixat abundants composicions adreçades a monges de la ciutat de Barcelona en un corpus que ha estat definit pels seus editors Rossich i Balsalobre, aquí present, com una mena de cite, com una mena d'equivalent eclesiàstic als elogis de dames de la noblesa del carrer de Montcada que fa Pere Serafí en la mateixa època. Bé, la llista d'autors que han escrit sobre monges o per a monges és llarga i en efecte reclama majors esforços investigadors. A l'altre extrem trobem un altre tipus de composicions literàries, també musicals, adreçades a monges d'un to i d'una funcionalitat completament diferents. Em referisc a les peces musicals o paradramàtiques escrites anònimament o d'autoria reconeguda per a ser cantades en les cerimònies de vestícions i professions solemnes per a religioses, que és un altre tema sobre el qual també hem parlat al llarg d'aquests dies. Aquests textos conformaren a partir del segle XVII una tradició prolífica de villancets, de villancicos, de to celebratiu, escrits sobretot en castellà, també a l'àmbit català. Bé, un dels autors que arribaria a especialitzar-se en aquest tipus de composicions és Josep Vicent Ortí Major, que destina la seva ploma a l'escriptura de nombrosos villancets per a solemnitzar professions de monges de convents de distintes tradicions i ordres, tant a Catalunya com al País Valencià, demostrant que de vegades s'aprofitaven els textos per a parlar de professes diferents. Bé, siga com siga, en relació a la tradició carmelita, que és la que avui ens ocupa, amb motiu d'aquestes solemnitats, les pròpies monges composaren i cantaren villancets, també els representaren, o romansos i coples, textos de caire més popular i sobretot cantats, que posteriorment recollirien de manera diligent i parcialment en els cançoners col·lectius als quals ja m'he referit, que és tota una producció, un univers textual sobre el qual estem ara estudiant juntament amb la companya Mercè Gras. I aquí tenen alguns d'aquests manuscrits, només uns quants, perquè m'ha arribat a trobar vora la desena de cançoners poètics dels distints convents de la Corona d'Aragó. Bé, a finals del segle XVII, molts d'aquests villancets comencen a imprimir-se sufragats per les famílies, a mode de programa de mà o en record de la cerimònia de vestició o professió, d'aquesta cerimònia que esdevingué una cerimònia pública de caire social, de lluïment social i de projecció per a la família. Bé, a propòsit d'això hem publicat un article a Mercè Gras sobre les cerimònies de vestició de Joaquim Afiveller Taverner, que han conservat moltíssima documentació, entre elles els villancets cantats en aquestes cerimònies. Bé, en aquesta ocasió ens centraré concretament en un text anònim que, com pretenc mostrar, se situa a mig camí d'aquesta poesia de devot de monges i les composicions destinades a vesticions i professions. Es tracta d'un romanç castellà de vora els 200 versos transmès per aquest cançoner poètic de les Carmelites de Vic, concretament és el cançoner número 2, perquè hem arribat a trobar fins a 6 manuscrits amb poesia, alguns d'ells alternen poesia i prosa, però aquest és el cançoner, el número 2 és el cançoner col·lectiu de la comunitat, conformat bàsicament per l'univers de poesia, cançons i teatre que representaven les religioses i, evidentment, es tracta d'una producció que o bé escrigueren elles o bé recopilaren d'una tradició que coneixien molt bé. Ara ho explicaré. Bé, estos cançoners estan molt lligats a la vida conventual, a la vida carmelitana i han acabat conformant una escola poètica molt ben caracteritzada, tracten cicles poètics molt clars, que trobem en bona part dels cançoners, i és molt fàcil resseguir totes aquestes línies temàtiques que es repeteixen. Però el que és interessant del cas, i no vull deixar de desmentar, és que distintes mans de carmelites, a més de l'obra pròpia, de creació pròpia, també es van encarregar de traslladar als poemaris peces contrafetes d'autors coneguts com ara Francesc Fontanella, que és un autor que així també
en aquests dies. O de Lope de Vega, de Tirso de Molina, Juan Pérez de Montalbán, entre d'altres autors. Per tant, estos, sobretot aquests autors troben peces contrafetes o bé copiades més o menys literalment. En el cas del manuscrit de Vic, este fou iniciat presumiblement al segle X i podria arribar fins a principis del següent. A través de diferents estudis hem pogut saber que va arribar amb les fundadores des de Saragossa i això ho demostra l'existència de diferents aragonismes en el manuscrit alternats amb rastres i amb algunes identitats de religioses catalanes. Per tant, és un material molt interessant perquè dona compte de com les carmelites de Vic van acabar assimilant la tradició de les mares fundadores i acaben copiant també en el manuscrit peces ja escrites o compilades en la fase posterior a la fundació. I una d'aquestes peces és la que vull comentar aquí molt ràpidament. Este romance a l'entrada en el convento de les Carmelitas Descalzas de la hermana Maria de Jesús de la ciutat de Barcelona. Evidentment, el rastre català el trobem ja en la rúnica. Bé, esta peça és molt interessant perquè allò que crida l'atenció és que, a diferència de la resta de textos que tenen una presència d'una veu femenina, aquí ja trobem una veu masculina, que és el que a mi em va cridar en primera instància l'atenció. En aquest cas, és una veu masculina que s'adreça a una monja que ha pres el vel en una comunitat a Barcelona. Bé, no ens diu encara, la rúbrica no ens diu a on, m'estic avançant, però està adreçant-se a una monja directament que identifica amb Maria de Jesús. Bé, tot i que no sabem si esta veu masculina és real o imposada o impostada per alguna hipotètica autora religiosa, tot fa pensar que les monges de Vic es limitaren a copiar en el seu cançoner esta peça que els havia arribat. Però evidentment és un tema que s'ha d'investigar amb major profunditat. Bé, si fem una lectura ràpida del text, que és el que puc oferir aquí, però és un text que crec que és molt interessant de comentar aquí, és l'existència del personatge, aquest personatge arquetípic de la literatura de galant de monges. Per què? Perquè trobem una referència a la reixa del locutori i a unes puntes de ferro que generen temor en el joc poètic i que lliguen directament amb els textos de García i Fontanella que el professor Sogues ha conceptualitzat molt recentment com a poesia de reixa, i per quan presenta tòpicament els amants separats per la reixa d'un locutori. El locutori és l'espai de trobada, però també l'espai d'allunyament. I en aquest cas també es produeix aquest allunyament, la veu poètica insisteix en aquest allunyament, causat també per un temor que té al que ell diu la punta de ferro, que li pot traspassar el cervell, no? I aquí trobem un to jocós en la peça. De mi lugar vendo a pie solo María por veros, que dicen que por codicia velos blancos os han puesto. Quise llegarme a la reja y a que estas puntas de hierro temo me traspasaran desde la frente al cerebro. Bé, trobem aquest sentit de llunyania i a continuació s'allunya del tòpic de la veu poètica, que aquí reflecteix un poc un to jocós, també intensificat per interjeccions com Pardiez o entre altres. A continuació el text s'allunya del tòpic de galant de monges i sense deixar aquest toc irònic, el que trobem és que ja ens està referint una notícia que li ha arribat d'un cas molt sonat i és la vestició de la monja a la qual fa referència en la rúbrica. Aquesta és interpel·lada directament en els versos que segueixen. Novicia me dicen sois, pues los velos aquí dentro con toda solemnidad os puso todo el convento, etcétera, etcétera, y aquí está bien. Por merced quiero pediros que estéis atenta a mis versos. Perdonad mi cara hermana que el crítico no lo entiendo, habré de hablar a la usanza que usamos en nuestro pueblo. Así está bien, y no vaig a parlar en un to afectat, obscur, sinó que utilitzaré el to, la parla plana del poble. No sé si aquí podem pensar en una referència lingüística, però en qualsevol cas s'allunya del to obscur. Bé, ràpidament voldria comentar que, tal com revela la rúbrica i algunes referències internes a Maria, el poema s'adreça a una monja, aquesta és Maria de Jesús, que gràcies a l'ajuda de Mercè Gras i als llibres, la documentació conventual, hem pogut identificar amb Maria Ramon Aillà, carmelita descalça del convent de la Immaculada Concepció de Barcelona, no de Vic. Per tant, aquí tenim dos àmbits.
El cançoner és el de les Carmelites Descalces de Vic, però està recopilant un poema referit a una professa del convent de Barcelona. I això és una dada interessant. Bé, aquesta dada, de fet, aquesta identificació, permet identificar la destinatària real dels versos, però també datar-ne la peça. Sabem que Maria Ramon va professar al convent de Barcelona el 1648, per tant, la vestició de Gesser al voltant d'aixòs anys. 1648, estem en l'època de context de la Guerra de Segadors. Laia Miralles està assentint, és una època que coneix molt bé. Bé, també recordeu aquesta dada. Bé, els versos que segueixen mostren la incredulitat del personatge, no?, de la veu poètica, davant la vocació de la religiosa i eixa dicotomia d'una ostentosa vida mundana a Barcelona i una vida conventual del que ell considera privacions. Dejar vos Barcelona por un triste monasterio, dejar aquella grandeza, tanto lustre, tanto empleo, tantos visos, tanta gala, tanto regalo y recreo, lo mejor de Cataluña, la corte de este hemisferio, etcétera, etcétera. Está com perplex, no?, per aquesta entrada. I diu, perdonad si us hago ofensa, per diobre, aquí aquesta referència, com el to també que ens fa evocar en eixos villancicos de pastors, no?, este to pastoril o este llenguatge més popular. Me estoy riendo, o vos sois una gran boba, o santa queréis haceros. Bé, després que Mercè Gras em posés sobre la pista de la particular trajectòria de la monja, que es pot resseguir a través del llibre d'elogis de la comunitat, que vos he posat una fotografia d'este elogi de difuntes, que és com el llibre de les biografies mortes de cada comunitat, és un material molt interessant perquè recopila aixes vides, ens explica les peripècies que va passar aquesta religiosa i que són exactament allò que explica la veu poètica en els versos. Per què? Perquè sabem que això ens permet veure que podem interpretar en clau biogràfica els versos que vindran a continuació. Les habilitats de Maria Ramon amb l'arpa li van permetre ingressar al convent contra la voluntat de sa mare, que sa mare era viuda des de 1640 del jurista doctor de la Reial Audiència Lluís Ramon Fita. Doncs bé, tal com referix la veu poètica, l'ingrés de la monja al convent va ser un cas molt sonat que va generar una enorme commoció social i també una commoció a la mare de la professa. Per què? Perquè la mare de la professa va arribar a portar el cas a Roma i van haver d'examinar-li les voluntats de nou a la religiosa per saber si realment aquest ingrés era per propi voluntat o era un ingrés forçat. I això ho dirà, fins i tot, fixem-se, el poema. ¿Qué de alboroto causasteis la noche que entrasteis dentro? ¿Qué corchetes no llegaron aquí? Corchetes, se está haciendo referencia a un agent judicial, un agent de la justicia. ¿Qué corchetes no llegaron por ver vuestro prendimiento? ¿Qué máquinas, qué ruidos, qué lazos, qué tropiezos os pusieron por tentar vuestro corazón entero? Fíxense en la perspectiva. Aquí les tentacions les estan fent per a traure-la del convent. Aquí ja, quan parla després, més endavant, de prendimiento, està fent referència, des d'una perspectiva, algú podria pensar que el prendimiento o la presó podria ser el convent, però en aquest cas el prendimiento és per a traure-la, la professa, d'aquesta decisió d'entrar al convent, des de la perspectiva del cas sonat que ha generat i de la commoció familiar que ha generat i de la fúria de vostra mare, que citen aquí, ho podem llegir aquí baix, de la fúria de vostra mare, los dichos de zagalejos, aquí novament la remissió a tota aquesta poesia pastoril, los zagalejos, els pastors, la murmuració del vulgo, i després, més endavant, trobarem tan inconstante en sus hechos. ¿Qué estado dejó de hablar con este suceso vuestro, este cas real? Desde el clerical oficio hasta el villano grosero, tot el món se n'ha assabentat, i la veu poètica està parlant d'aquest cas. ¿Qué invenciones no trazaron? ¿Cuántos los enredos fueron para sacaros del claustro de aquel sagrado templo? ¿Qué jueces no convocaron? Aquí está fent referencia a les alegacions, a aquest cas que va arribar fins a Roma. ¿Qué disparates no hicieron procurando de salir con sus siniestros intentos? ¿Al oficial aclamaban? Etcétera, etcétera. No? Ja veuen que està insistint en la mateixa idea. El text, però, a continuació, pren un gir interpretatiu quan comença a lloar la forta determinació de la jove que va resistir a totes aquestes pressions i a tota aquesta
fúria que va generar en sa mare. I aquí ja, a continuació, la veu poètica el que fa és ja lloar eixa voluntat, eixa vocació clara, eixa vocació ferma. Mas si va a decir verdad a lo último que me atengo y a fe que hiciste es muy bien de salir de aquel estruendo. El estruendo es el món mundà, aquella Barcelona a la cual se ha referido, donde todo es confusión, mentira, engaño, recelos, pretensiones mal fundadas y una cifra de embelecos. Aquí la idea del desengaño barroc, ¿no? Hasta fem referencia a este món. No sé cómo vaig, ¿ver? Perfecto. Ah, encara més. Els versos prenen tot seguit un caire totalment diferent, perquè ara ja, com deia, es dedicaran a lloar la virtut extrema d'aquesta religiosa que ha fet front a aquestes adversitats i ha sigut constant en la seva voluntat d'entrar al convent. Perquè a continuació diu: a todos estos combates quiso vuestro esposo eterno daros invicta paciencia, ¿no? És un do que li ha donat Jesucrist, la paciència, per remellar contra aquests mals. Ya cesaron las marañas, inmensas gracias al cielo, pasóse la tempestad, mostró el sol sus rayos bellos. La virtud se purifica en lo contrario y adverso, como en el mayor peligro, la fortaleza de un pecho. Está aquí tipificant tota una sèrie de valors que compleix, en este cas, la postulant o la noble, o la noble no, no és una noble, però aquesta dona que ha decidit entrar al convent i rebutjant els privilegis de fora. Seria nunca acabar referir tanto en beleco, cada qual mostra quién és en sus palabras y hechos. I després aquesta idea: ja vencisteis la batalla, la batalla contra això, tot el que comporta la cort mundana, de tantos contrarios vuestros y los que más murmuraban alaban vuestros intentos. Ya en fin los apasionados por belleza y por dinero conocen ya la verdad siempre entera en todos tiempos. Aquesta lloança en termes hiperbòlics ens permet vincular esta composició que havia començat amb aquestes remissions al galant de monges o fent referència a aquestes convencions d'aquesta literatura coneguda, i ens permet vincular el que segueix amb tots aquests textos creats, compostos, per a celebrar professions o per a celebrar vesticions de monges, per tal com serveixen per projectar una sèrie de valors i virtuts en la postulant. I de fet, un detall ja és menor, que ja havia avançat abans, hem de tenir present que aquesta peça està escrita a motiu d'una vestició que es produeix en la Guerra de Segadors, i fixen-se com es refereix a la novícia: valiente amazona fuiste en tal combate y aprieto, invencible catalana, per dies que tuvistes y eso. És a dir, parlant d'una invencible catalana, és una referència interessant en aquest context. Bé, el poeta acaba acomiadant-se d'eixa valerosa religiosa amb un record per a tota la comunitat. I aquesta al·lusió ens fa pensar que coneixia la resta de religioses, per tant, ens fa pensar que és un poeta que devia ser assidu a aquest locutori, a aquest parlador, a través del qual va poder conèixer a la comunitat, però també ens remet a aquest llenguatge epistolar, que era una referència que també apunta Sogues en els seus treballs, com aquesta poesia de monges sovint està articulada, com en el cas de Francesc Fontanella, sobre una articulació epistolar dels textos, que remeten a aquestes cartes que tenen una salutació i un comiat final. I una dada també interessant aquí és que aquí no deixa passar l'oportunitat de demanar-li que li faci saber quan vindrà la professió, perquè aquesta peça està dedicada a la vestició, però posterior a la vestició, normalment al cap d'un any, normalment, si no passava res, solia produir-se la professió solemne. I aquesta també era una altra cerimònia que generava nous villancicos, noves coples, nous romansos, i de fet aquí la veu poètica diu que li faci saber el moment de la professió per tal d'escriure-li nous versos. També ens està fent referència aquí a un nou moment de poetització. Para vuestra profesión os pido me aviséis luego, que acudiré de mil ganas, si es posible, en un momento. Si mi lenguaje os agrada, yo prometo haceros versos del más alto contrapunto que usamos acá en el pueblo.
Perdonad que de alegría esté mi pecho huyendo, ya no cansaros quisiera mucho más entreteneros. Aquí está hablando del entretenimiento, ¿no? Estos versos también están dedicados a entretener a la monja. Más os quisiera decir que está mi lugar lejos y habré de volverme a pie, perdonad si he sido necio. Ella nos hablaba de que se allunyaba de la reixa y ahora nos diu que se entorna a peu cap al lloc d'on ell prové. Un element retòric, és un element de la realitat, no? D'on prové este personatge. Novament ens veiem aquí en aquesta frontera molt, molt difícil d'establir entre realitat i ficció. Bé, arribats a aquest punt, ja és el moment d'acabar amb aquest anàlisi molt, molt ràpid que he fet del text o dels punts més interessants que m'ha semblat del text. Val la pena remarcar diferents aspectes que indicaré a mode de conclusió per a aquesta ponència, però que evidentment revelen algunes línies d'aquesta recerca que estic duent a terme sobre totes aquestes composicions d'aquests cançoners poètics que es presten a una interpretació molt, molt complexa i molt, molt rica. En primer lloc, el fet que aquests versos s'adrecen a una religiosa amb identitat real, que està referida en la rúbrica i entre versos amb el nom real, em fan pensar que en l'existència d'un poeta devot d'eixa monja que li està escrivint a propòsit d'eixa vestició. Evidentment, aquesta és una línia d'estudi i de fet tenim algunes hipòtesis que estem treballant amb Mercè Gras, però no puc entrar aquí a apuntar aquestes hipòtesis de qui podria ser aquest poeta o aquest autor que s'arrima a la reixa per enviar els versos a la religiosa, però en qualsevol cas vull deixar constància que és un treball interessant. Després, en segon lloc, aquesta interferència entre un fet biogràfic real que s'explica en el poema i la ficció permet projectar una mica de llum a un altre element, que són aquestes relacions culturals desconegudes que van transcendir la clausura monàstica gràcies al locutori, als parladors, als textos que alguns escriptors adreçaren a les religioses sovint a través de la reixa o a través d'un intercanvi epistolar. Bé, en tercer lloc, el poema també permet posar el focus en el paper actiu de les religioses com a receptores d'una literatura i com a compiladores d'uns materials, com a creadores elles mateixes d'aquesta configuració cultural del barroc català, tot i que estem parlant de textos escrits en castellà. Amb aquest paper de receptores de textos que circularen prolíficament entre els diferents ambients monàstics a pesar de la clausura. Recorden que aquí estem parlant d'un manuscrit que han conservat les carmelites descalces de Vic, però que havia arribat amb les monges fundadores de Saragossa i de fet el manuscrit conté indicis de monges del convent Matriu i de convents anteriors. Imagínense l'anàlisi de tot aquest material, com de complex resulta, perquè trobem aragonismes, tot i que està escrit en castellà, trobem també alguns elements propis de parla catalana i per tant l'anàlisi lingüística es revela també molt interessant. Bé, finalment és important remarcar que l'existència adreçat a una monja de Barcelona en un cançoner de Carmelites de Vic demostra una forta connexió entre Vic i Barcelona i demostra aquesta connexió que existia entre ambdues comunitats en esta època, que facilita la fluïdesa de comunicació i la circulació de materials literaris. Una de les religioses que podria fer de baula entre els dos convents és Anna Maria de Sant Josep Berguedà Osona, sotspriora, mestra de novícies i priora de les Carmelites de Barcelona, i de fet autora d'obra espiritual, epistolar i poètica. Anna Maria no només fou companya de la monja Maria de Jesús, sinó que també va ser filla de Maria Osona Mongraula, l'anomenada Maria de les Llagues, que va ser una de les primeres fundadores de Vic. O sigui,
una de les que primer va entrar al convent de Vic, una vegada les monges de Saragossa el van establir. Per tant, imagínense aquí les relacions. En qualsevol cas, aquesta idea de la circulació dels textos entre convents és també una línia interessant que s'ha de tindre en compte i que mereix la pena aprofundir. Bé, aquí ja acabe amb la ponència, voldria posar una foto del locutori del convent de Carmelites Descalces de Vic, que hem pogut visitar i que alguns d'aquí coneixen. Bé, fixeu-vos en la reixa, aquí amb les cadires que estan disposades cap a la reixa, darrere de la reixa és on estan les monges i a través de la qual podríem parlar. I aquí, no sé si ho veuen, en la distància, és també un homenatge a la meva companya Mercè Gras, no sé si la veuen allà al final, ella està conversant amb les monges i jo estic diligentment transcrivint i treballant el cançoner que he comentat. Bé, si fixen, Mercè Gras té un llibre a la mà i està explicant tot allò que estem trobant i treballant i és perquè es facin una idea de la funcionalitat dels locutoris de l'època i també la funcionalitat dels locutoris en els nostres temps. Moltes gràcies.